Bon dia, soc l'Aleix, soc llicenciat en Ciències de l'Activitat Física i l'Esport, estic col·legiat, casteller, i el que faré serà explicar-vos el programa d'entrenament d'avui. La primera planxa és una planxa frontal, això vol dir que mirarem al terra, d'acord? Molt bé, com comença el temps, mans al terra, cos completament alineat, sí, i aguantem aquesta posició. Si us fixeu, els braços estan completament perpendiculars amb el terra, d'acord? No estan ni endavant ni endarrere, sinó que estan perpendiculars. El cos alineat i els genolls al terra. Si algú vol complicar-ho una mica més, és molt senzill. El que farem serà aixecar els genolls, sí? I mantenir la posició. Activem l'esquena i aguantem. Perfecte. Un cop ha passat el temps, descansem el temps proposat i començarem a fer el segon exercici. El segon exercici en aquest cas és una planxa lateral. Sí, ens anem col·locant, això vol dir que el que farem serà mirar a un costat, sí? I recolzarem el braç i les cames al terra, igual que hem fet amb la primera, però aquest cop de lateral. Acabem d'esperar els segons. Ens col·loquem i amunt. Sí? Important que la pelvis no baixi, ni pugi, ni que estigui endavant, ni endarrere, sinó alineada. L'ombro, l'espatlla està sobre l'altra, alineat, i aguantem aquí. El mateix que abans, si resulta aquest exercici fàcil, o més fàcil de gestionar, el que podem fer és estirar les cames. Estirar les cames, mantenim la posició i aguantem. Un cop ha passat el temps, descansem. I ara, pel tercer exercici, farem el mateix, però a l'altre costat. Sí? Si heu començat pel dret, agafem l'esquerra, si no és al revés. L'esquerra i la passem al dret. Sí? Descansem el temps proposat. Ens anem preparant. I ara, recordeu, molt important, espatlla una a sobre de l'altra, el cos alineat, espatlles, pelvis a terra, i que el cos no vagi ni endavant ni endarrere, sinó alineat. I el mateix que abans, si resulta senzill, estirem les cames i aguantem a dalt. Molt bé, un cop passat el temps, descansem de nou. Per fer la següent planxa també és estàtica, això vol dir que no hi ha moviment, és l'última estàtica, la següent serà dinàmica, o sigui aquesta no és la següent. El que farem serà mirar al terra, però aquest cop en lloc de tindre els braços estirats com he fet al principi, els tindrem flexionats, per tant l'avantbraç estarà al terra. Sí? Doncs ara queden pocs segons, per tant ens tornem a preparar. L'avantbraç al terra, cos alineat i activem. Sí? Aguantem aquí. Si noteu que el vostre cos té molt, és normal, és que encara no està acostumat a aquest tipus d'exercici, i ja veureu que a mesura que l'aneu fent us resultarà més senzill. Si noteu que no podeu continuar amb l'exercici, el que us recomano és que descanseu un breu segon i a la que podeu torneu a pujar. Sí? Un cop ha passat el temps, descansem i ara sí que farem l'últim exercici d'aquest primer bloc de planxes, que són 5, que repetirem 2 vegades. Sí? Aquest últim exercici, com he comentat, és dinàmic, això vol dir que hi haurà moviment, hi ha una part del nostre cos que es mourà, en aquest cas serà la cintura. Val? Estarem el temps de descans, que passi. Molt bé, despertem i l'ho dit, estic aquí, un costat, un costat, Molt bé. Un cop ha passat aquest temps de treball, descansem
I el que farem, com he dit abans, és tornar a començar. Les 5 planxes que hem fet les tornem a repetir. Sí? Per tant, la primera planxa és una planxa frontal, braços estirats, si us en recordeu, i podem triar si fer-ho amb genolls o sense genolls al terra. Recordeu que genolls al terra és una mica més senzill, més fàcil de fer, i si aixequem els genolls al terra és una mica més complicada. Trieu la que vulgueu. L'esquena completament activada, pelvis activada i aguantem aquí. Quan dic activada em refereixo que hi ha una lleugera tensió, que no està relaxat. De fet, qualsevol de les planxes no hi hauria cap part del cos relaxada. Tot el tronc, els braços i les cames estarien activats. Molt bé, ja tindríem la primera. Descansem el temps proposat. Vam relaxar una mica la musculatura. Ja sé que la segona volta la musculatura es comença a ressentir, això vol dir que hem estat treballant de forma intensa, però bueno, repeteixo el mateix que he dit abans, a mesura que les anem treballant veureu que es fa més fàcil fer cada una d'elles. Estem preparant i hi som. Recordo, els ombros que no vagin endavant i endarrere, sinó que estiguin una sobre l'altra. Mà, si voleu, a la cintura, on sigui còmode, hi ha gent que la té estirada. Si voleu, a la cintura. El que és important també és que les pelvis no se confonen. Molt bé. Ara el mateix, per l'altre costat. Anem relaxant una mica els braços, les cames, i ens preparem per la següent. Vale, ja queden pocs segons, ens hem preparant. I a dalt. Recordeu que també tenim l'opció de fer-la amb els genolls, També tenim l'opció de fer aquesta, si voleu. El cos, el posicionament del cos, el tronc, és la mateixa que amb els peus estirats. Aquest cop, si el que fem és reduir l'espai entre el braç i les cames, diguem que hi ha menys palanca, per tant la intensitat és una mica menor. I augmentem. Molt bé. Vinga, va, som-hi, ja queden dos només. La següent és l'última estàtica, recordeu que també quedarà una de dinàmica. Molt bé, aquesta estàtica el que farem és, igual que abans, recolzar els avantbraços i aguantar la posició sense moviment. Últims segons, ens estem preparant. I a dalt. Molt bé, seria això d'aquí. Activem l'esquena, pelvis, glútid. Hi ha un error molt comú, i és fer això. Si veieu que us passa això, immediatament després rectifiqueu i torneu a arribar, torneu a col·locar la posició inicial, seria aquesta d'aquí. Hi ha gent que pel contrari li passa això. Per tant, quan us passi això, intenteu tornar a posar-vos a la posició inicial. Si no us n'adoneu, recomano que us poseu davant d'un mirall o d'algun vídeo i així pugueu corregir la posició, d'acord? Molt bé, ja tenim totes les estàtiques. Ara queda l'última, que és dinàmica. Si no us en recordeu, és la mateixa posició que hem fet ara, l'únic que la cintura fluctuarà d'un costat a un altre. Ara canviaré de posició per a veure si es veu millor. Però bueno, la idea seria aquesta. Queden pocs segons. I som un costat i l'altre. Últims 5 segons. Molt bé.
Doncs totes aquestes 5 planxes repetides per 2 vegades seria el bloc de planxes. El primer exercici és un lunge, d'acord? Això vol dir que el que farem serà canvi altern d'una passa cap endavant, sí? Seria això. Quan fem el pas endavant, intentem que el peu del davant estigui completament pla i el del darrere que tots els dits estiguin tocant el terra, sí? Per passar el temps, ara tenim el temps de descans. D'acord? I ens comencem a preparar pel següent exercici. El següent exercici són flexions. Aquestes flexions són diferents a les que vam fer el circuit número 1, ja que les mans, en lloc d'estar separades, les tindrem juntes, en forma de diamant, sí? O en forma de triangle. D'acord? Pel que fa a la dificultat, podem complicar-les o fer-les més senzilles, depenent si posem els genolls o a terra. Val? Per començar, els posaré els genolls a terra i després us explicaré com fer el mateix exercici, però sense els genolls a terra. Sí? Si vull complicar-ho, molt bé. Segon exercici. Tercer exercici és d'abdominals, abdominals butterflies. Això vol dir que ens posarem asseguts a terra, estirats a terra, més ben dit, mirant el sostre o el cel. I els peus el que hem de fer, la planta dels peus, és que s'estiguin mirant, d'acord? O sigui, la planta del peu s'han d'estar mirant, una i l'altra, d'acord? Ens preparem, esquena recta. I som-hi. Mans toquen per sobre del cap, ens incorporem i davant dels peus. Molt bé. I descansem. El següent és un jumping jack. Jumping jack, la posició de partida són les cames separades i els braços junts. El que farem serà fer un petit salt, ajuntarem les cames i separarem els braços. Per tant, els braços i les cames sempre van canviats. D'acord? Això de forma continuada. Com més velocitat li donem, més intensitat serà l'exercici. Si no podem saltar, com us faré l'exemple, ho podem fer sense salt. Sí? Per tant, aquest seria saltant. Sense saltar. Sí? Per tant, podeu escollir el que preferiu. Molt bé. Descansant. Següent exercici. Necessitem material complementari, en aquest cas no tenim peses, no tenim manuelles, podem fer servir garrafes o ampolles d'aigua. Jo, com no en tinc, faré servir aquí de garrafa. I el que farem serà un exercici purament d'espatlles, sí? Per fer-ho, ja us dic, necessiteu aquest material complementari. Esperem els breus segons, podem reflexionar una mica els braços. Ara fem la pedra així, cada extrem, i la rebem sobre el cap. De perfil seria així. Cinquè exercici, ara sisè i últim exercici. El següent és un skipping, això vol dir que és un gest
que intenta imitar la cursa, aquest cop sense moure's de lloc, i consisteix en aixecar una cama i l'altra cama. Sí, si volem fer sense impacte, lògicament el que farem serà això. Però si volem augmentar la intensitat i augmentar l'impacte, doncs ho podem fer saltant com faré jo, per exemple. Val? Molt bé, doncs ara hauríem fet tota una volta. El temps entre volta i volta, o sigui entre rondes, és una mica més llarg. Això vol dir que ens esperarem un temps més llarg per començar la següent. Sí? Molt bé. Com a consell per la segona volta, si en un exercici heu vist que no l'heu pogut fer de forma continuada, el que faria és degradar-lo i fer-lo amb una intensitat una mica més baixa. Sí? Molt bé. Recuperem aquest temps. I ara començaríem la segona volta. El primer exercici recordeu que és un lunge. Sí? Pas davant. Recordeu que el peu del davant està completament pla, i el del darrere, tots els dits toquen el terra. Sí? Les mans no pots tindre un problema. Segon exercici, flexions en forma de diamant. Recordeu que és en forma de posar les mans en forma de triangle. I si voleu augmentar, com he dit abans, augmentar o disminuir la dificultat, tot dependrà si posem els genolls o no a terra. Val? Ara farem al revés que abans, començaré sense genolls i després afegiré els genolls. Entreu la posició. Ulls. Molt bé. Segon exercici, tercer exercici. Abdominals tipus butterfly. Recordo, ens centrem a terra. Sí. Les dues plantes dels peus es miren. L'esquena està recta. I el que farem serà portar les mans a sobre el cap i per davant de les puntes dels peus. Sí? Molt bé. Esperem el temps de descans. Som. La velocitat la marqueu vosaltres. Heu d'intentar, però, durant el temps de treball, estar completament actius, no descanseu. Molt bé, de descans. Següent exercici. El jumping jacks. Cames separades, braços junts, petit salt, separem els braços, ajuntem les cames. Últims segons.
Vale, següent exercici. Utilitzem un altre cop la garrafa. És el mateix que abans, és un press d'espatlles, shoulder press. Fem-nos portar el pes a l'alçada del pit, fins a l'alçada de sobre el cap, amb els braços externs. Sí? Descansem. Comencem a preparar-nos. Fem una mà, altra mà. I som. Així seguim endavant. Perfil. I últim exercici, recordeu que és l'skipping, és aquell exercici en el qual s'imita la cursa, però sense moure's de lloc. Ja sabeu que la podeu fer amb baix impacte o amb alt impacte, seria saltant, com faré en l'exemple. Descansem aquests últims segons. Molt bé, doncs fins aquí els exercicis d'aquest segon bloc d'entrenament. Espero que us hagin agradat i ja veureu també com a mesura que es aneu fent anireu millorant. Finalment, última part, val? El que farem avui serà escollir, en aquesta última part, escollir un terreny que sigui irregular. Això vol dir que hem de trobar pujades i baixades, no cal que siguin molt pronunciades, però sí que sigui més irregular que el que vam escollir a la primera sessió. I el que farem ara també és mantenir un ritme constant, lleugerament fort, igual que abans. Per tant, continuem, si ens hem de marcar un ritme seria més o menys un ritme que ens permeti parlar poc, molt poc, només dir paraules puntuals, encara una mica més intens que l'altre dia, d'acord? Durant el temps marcat, d'acord? I així intentar marcar el ritme durant tota la sessió. Espero que vagi bé i bueno, molts ànims.